Les darreres pluges del passat cap de setmana han fet augmentar el nivell dels pantans a Catalunya. No obstant, el govern pretén canviar el decret de la sequera que permetria, en tot cas, omplir les piscines i poder regar els jardins. PR Catalunya ha volgut sortir al carrer per preguntar als ciutadans si hem de mantenir l'alerta o podem baixar la guàrdia. Ha plogut 4 gotes, ha plogut molt en pocs dies, però clar, hi ha una sequera important de bastantes setmanes acumulada, no? I llavors jo crec que hem de seguir mirant a veure de no gastar més del compte. Clar. Lo que pasa que, claro, el agua es muy problemática, ¿eh? Ahí somos mañas. Entonces, sí que es cierto que hay que llevar donde no hay agua. Pero hay mucha sequía en Aragón, ¿eh? Los monegros están totalmente secos, pero secos, ¿no? Hay que repartir, pero allí también se necesita. Yo creo que hay que estar alerta siempre, no haya lluvias o no haya lluvias, porque creo que la tendencia es esta y no hay quien la cambie. No podem baixar la guàrdia, hem d'estar pendents del tema i solucionar-ho d'una vegada, perquè el que no pot ser és que els polítics ens portin on ens han portat. És un tema de previsió i de fer que les coses funcionin correctament, i em sembla que amb els impostos que paguem ja n'hi ha prou. Tenim que vigilar, perquè si no tornarem a estar sense aigua, vull dir, no perquè hagi plogut una mica ja ens tenim que tot és jauja, no. Para mí tenemos que mirar mucho el consumo del agua. Porque aunque haya llovido, no nos sobra, para mí, ¿eh?